Així com a dos familiars i jugadors de la temporada 73-74. Us donaran un obsequi i un calendari que veureu que el calendari es tindrà. Jordi Panisseny, l'entrenador, i el Pep Lleixà, el president. De Manolo Cismero. Aquí campo de pone. Plantilla 77-78. Moltes gràcies per l'atenció que heu tingut en mi i un salut a tothom. Visca Santa Ràdora. Bueno, jo tinc que dir, doncs, que estic molt agraït que tots els heu estat aquí, perquè heu demostrat des de sempre que heu sigut un bon gent per Santa Bàrbara i no sé què tinc. La cosa que no veig persones, que feia molt de temps que no les veia, i estic una mica emocionat, una mica no, bastant. Hi ha unes persones aquí que les voldria nombrar. Avui aquí. Les persones que em coneixen saben que ahir vaig seguir jugant diverses temporades en aquesta categoria. L'aigua s'encercava sempre en aquella part de l'aigua. Problema per les calacions, però els defensos. I avui, i hi ha altres detalls, altres sorpreses que tenim preparades per a aquest dia, per a aquesta trobada. Esperem i desitgem que tu...